50. La Grace avui fa 50. 50 li sona edat de vella. Ja no és la dona sexy d'abans. I pensa que ella és, als 50, l'ombra de Grace. I que necessita el seu príncep perquè la tregui del forat, o perquè li ompli el forat, que pel cas és gairebé el mateix. Mentre es mira al mirall, una idea pren cos en el seu cap i fa que el somriure li vingui a la boca. Es vesteix amb cura i camina directe al que serà una salvació, si més no momentània. Es planta davant de la porta i busca un objectiu. Ja el té. S'apropa, ensopega i es mira als ulls. Disculpes mútues. I presentacions. Em dic Grace. I ell li diu, jo Grace. Se li atura la respiració. És ell. Ha de ser-ho. Li fa tanta gràcia que no pot evitar treure una riallada sense solta ni volta. Avui fa 50. Es sent com una ombra i ell es diu Grey. Ni fet expressament li hauria sortit millor. 2 dies més tard, i ja es troba sopant amb en Grey i una colla d'amics i amigues. Ella queda estranya, tot i que no desentona. I aleshores arriba allò que tant havia esperat. En un moment donat, algú parla d'en Boris Karloff. L'actor de cinema dels anys 40, li diu en Grey a la Grace. No t'amoïnis, li respon un altre. Aquesta joveneta que t'has portat no devia haver nascut encara. I ja torna a ser jove.